Ves, hòstia, ja està, després de s'encerrar i tot, molt aviat, així per passar-me a veure així un momentet, i per fer nostre fica llibres, que ens vam fer pàgina d'Instagram del Club de Lectura Fumes de Josep, però estem fent 30 preguntes en 3 minuts, d'acord? Tu respon aviat, perfecte. Com si te passi. Perfecte, primera. Què vols ser de major? Escriptor. El millor poble de Mallorca. El millor poble de Mallorca. Deu ser Llum Major. Excursió preferida per la Serra de Tramuntana. Mira, una que m'agrada molt és Galatzó. Sant Sebastià o Sant Antoni? Això és molt difícil. Però vaja, diré Sant Sebastià per motius òbvis. Però Sant Antoni m'agrada. D'acord. Autor de la literatura mallorquina preferit? Ui, aquesta sí que és pràcticament impossible. Per dir-ne un, Blai Bonet. Però és absolutament injust perquè n'hi ha molt d'altres. Coca-Rolla o Panat? Panades. Amb pèsols o sense pèsols? Amb pèsols, però sense m'agrada molt també. Puges o baixes a Palma? Jo baixa a Palma. Arroba brut d'incestiu? Sí, totalment a favor, sí. Thriller o novel·la romàntica? Més thriller. Però hi ha novel·les romàntiques que m'encanten. Ara un meu pot identificar. Un arbre? Sí, un garrover. Ensaïmada llisa, de crema o de cabell d'àngel? Llisa, llisa, sí. Un lloc d'inspiració? Molts, molts. De fet, tots. Però vaja, és a dir, ja què sé, es corre l'et de cap meva. Trampó o coca de trampó? Coca de trampó. Però el trampó m'agrada molt, també. Defineix amb una paraula la música d'en Tom Empoll. Necessària. Sobrassada o botifarró? Sobrassada. Halloween o Tots Sants? Tots Sants. Però Halloween me prohibé, eh? No... Millor fira mallorquina? Millor fira mallorquina. També hauria de dir-se Llum Major. Però vaja, n'hi ha de molt bones arreu de tot Mallorca. Què dita la veïta Cori? Aquella tresguària amorosa, va. Postre preferit? No som molt de postres, però els bessons, m'agrada molt menjar bessons. I el plàtan amb bessons, també. Cala preferida de Mallorca? Una cala. Mm-hmm. Ui, és que si l'he dit ja vaig anar a tothom. No, ho dic de bromes. No, un lloc que vaig molt és l'Estalella, a l'Espanyol, de l'Ori Llum Major. Has anat a Lluc a peu? Sí. Des d'on? Des d'Inca, que és veritat, no té molt de mèrit. A fer matances? Sí. I sí, però jo som molt mal matancer, que només serveix per fer el que me diuen, dur això aquí, dur això allà, remenar raïssons, capolar can, coses d'aquestes senzilletes. No t'agafis de pit. Tens un traje de pagès? No, traje no. Però va, anem bastant per fora de vila, perquè la família, per part de mon pare, venen de... són pagesos, i anem bastant per allà. Ha vist avui de la seva persona? Sí, també. No fa gaire, no? Vull dir, havia sentit xerrar tota la vida, aventura, deu fer 2 anys, quin anys. DJ preferit? DJ, no som molt de DJs. No, un de preferit no, la veritat. Un que no me molesti gaire. Quina pel·lícula preferida que t'agrada més? Això sí que és impossible. M'encanta el cine. Vull dir, no sé, hi ha tantíssimes de pel·lícules. Però mira, una que també té el nom dels personatges en el títol, que és Robin i Marian. Un humorista que t'agradi? D'aquest també n'hi ha molts. Un que era antic, Eugenio. Ah, sí. El millor celler de Mallorca? Ui, també m'ho poses difícil. Mira, no és un celler, però un lloc que m'agrada anar és Cal Dimoni, el gai. Va, aquesta és molt complicada. Ramon Llull o Shakespeare?
Sí que és complicada. És impossible de fer, però vaja. Home, una mica de... És a dir, Ramon Llull encara li falta un tros de reconeixement que potser en Shakespeare n'hi sobra una mica, o sigui que Ramon Llull. Bé, i ara ja per acabar, fem-vos tu una pregunta a nosaltres. Deixant que m'ho facis la pregunta que vulguis a nosaltres. Sí, que vos agrada llegir? Celestials d'amor. Oh. No, no, no. Massa clara. No val, no val. Que no sigui jo. No, sobretot filosofia, assaig. Molt bé. Jo m'agrada llegir, ara que m'he aficionat un poc, sobretot novel·les d'aquí de Mallorca, o fins i tot teatre i tot, que fa un tema llegir de Pere Capellà, de Sant Malano de Manet, i m'he aficionat a llegir coses d'aquí a Mallorca, que s'ambient sigui rural i tot. De fet, un poc de rata Sara Jeremies, com que m'he connectat un poc amb aquesta part de Mallorca, que m'agrada molt. Bé, moltes gràcies. No, no han fet 6 minuts, no han estat 3 minuts, no, però bueno, s'agraeix que... Però ha estat un èxit perquè sí, ens ha estat un crac. Increïble. Moltes gràcies a vosaltres.